Mai tant! Mai tant! Mai tant que no! Mai tant! Potxons a la carta! Mai tant és una exclamació de protesta, admiració o incredulitat davant d'una notícia inesperada o exagerada. Mai tant! Com utilitzar l'expressió mai tant? Exemple número 1. Que sàpigues que des que tinc aquesta casa, aquí en aquest poble, m'és impossible dormir per les nits. Impossible. Cada 2 per 3 estan tocant les campanes del campanar dels collons. Tu creus normal això? Em queixaré. Demanaré signatures i me n'asseguraré que deixin de tocar les campanes per les nits quan hi som. I tu, que saps perfectament que viu a l'Eixample, on l'únic que se sent és l'absència total de silenci, que si cotxes, que si sirenes d'ambulàncies, que si dels Mossos, que si total, si tenen una discoteca i un pub just a sota casa seua. Tu que saps tot això i te l'estimes i no la vols fer quedar malament, ni li vols fotre un moc com el que es mereix, vas i li soltes. Mai tant, dona! Si només toquen cada hora! Ui! Exemple número 2. Què? T'animes diumenge a pujar al Sant del Bosc? Vinga, va, que farem el caminet de les 100 corbes. Que va, que no, que esteu tanades. Sí, home, el Sant del Bosc. Que no aguanto. Jo a la segona corba ja estic desgastada, exhausta i sense alè. Que no puc, que no podré. No. Mai tant que no puguis, que condena. Ja veràs. Anirem a poquet, que jo també sóc una dona bastant sedentària. Anirem amb la calma, anirem a Plaeret. A Plaeret! A Plaeret! A poquet, lentament, amb la calma. Ja la teniu! Mai tant, exemple número 3. Filla de puta, m'has mullat fins a les calces. Mai tant! Tan calenta vas? Exemple número 4. Què? Com creus que aniran les eleccions de diumenge? Ets optimista? Ja et dic jo el que passarà. Tornarà a guanyar el PP. Veràs. I Podemos es fotrà una patacada. Els vots trànsfugs que van anar a Ciutadans tornaran al PP, com és d'esperar, va ser un bluff que t'hi cagues. I res, mira, les úniques dues comunitats on no tindrem el color blau pepero serem Catalunya i Euskadi. Veràs. Mai tant, home! Que la gent votarà amb seny, que la gent no és ruca. No subestimis el poble. I si m'enguestes alçades no heu deduït ja que mai tant és equiparable a no n'hi ha per tant o va home va o em va parar, us deixo el 5è i últim exemple. Què, Custodio? Com va anar la rebella de Sant Joan? Buah, tia, doncs vaig conèixer a 2 holandeses al càmping i me les vaig catxar les 2. Espectacular. Una nit per recordar. I tu, que saps perfectament que aquella nit, a les 2 de la matinada, portava una trufa igual de gran que una cosechadora i no s'aguantava de peus. Tu, que saps perfectament que a les 2:30 de la matinada
estava dormint la mona dintre el cotxe, però te l'estimes i no el vols humiliar, vas i li dius: Mai tant. Però si amb una no sabris ni què fer. Un potxo. I de nou, moltes gràcies a les mosses de la Camboleta per permetre'm lluir les samarretes de Parla Pallarès. Just a sota la descripció us deixaré l'enllaç de la pàgina web. Van treure unes quantes samarretes noves fa setmana i mitja o així. Visiteu-les, val la pena. Fins a la propera! Fill de puta, ara no tocava, tio! Likeegeu si us ha xanat, subscriviu-vos si voleu i potxoneeu tant com pugueu.